avui hem tingut l'oportunitat, els que ja ho hem fet, de manifestar la bondat i la rectitud dels nostres actes i, naturalment, fer-ho en el lloc que pertoca i fer-ho amb la tranquil·litat de consciència i amb la tranquil·litat de la feina que hem dut a terme, que és correcta, satisfactòria, com deia, recta i a més, bona. Però, a més ho fem amb una alta satisfacció, que és que per fi hem pogut declarar i tant jo confio com els meus companys confien plenament en la justícia. Per tant, ara estem en el punt on volíem ser. I d'aquí ve que avui la meva valoració en sortir sigui reconfortant, perquè s'han donat totes aquestes circumstàncies precedides de les raons que ja se'ns han donat del que havíem manifestat el primer dia, i a hores d'ara doncs, hem pogut fer la declaració que era el que volíem i que la culminarem dilluns amb els termes que ara estic dient. Haurem culminat el procés on volíem ser. Poder declarar, poder explicar clarament i amb amplitud la bondat i la rectitud dels nostres actes, expressar que confiem plenament en la justícia ara que hem pogut, entrar les nostres actuacions davant del Palau de Justícia, dins el Palau de Justícia, i naturalment ara matents a esperar a la resolució que es dicti, que naturalment ens mou cap a pensar en la tranquil·litat que ja tenim des que hem entrat i des que va començar tot aquest procés. Recordo que vam dir no formem part de la peça d'Innova, no formem part del jutjat de Reus, no formem part de cap organització que sigui en la ciutat de Reus ni en les seves organitzacions. Ens han donat la raó en tot, ens van separar d'aquell jutjat, l'Audiència Provincial, ens van donar la raó en què nosaltres no teníem res a veure amb el cas Innova, hem hagut d'anar aclarint totes aquestes coses i també ens han rebaixat ostensiblement la fiança que ens havien posat, també tercera qüestió jurídica que hem resolt bé i ara el que volíem era declarar. Però vaja, no el coneixia. Segueixo sense conèixer la dia d'avui, però és igual, això deixem-ho estar.